La família ha estat present des de l'inici. El meu germà i jo vam començar el projecte junts. I sense adonar-nos-en, vam anar generant una estructura familiar i d'amistat que fins al dia d'avui no ha parat de créixer. El tracte proper i la confiança dipositada als nostres treballadors i clients els ha mantingut al nostre costat durant tots aquests anys, aprenent així la nostra cuina i cultura. Gràcies a tots ells i elles hem creat una gran família ben lluny de casa.